Segons la llei, nosaltres podem agafar l'IBI industrial, totes les empreses que tinguin un valor cadastral més alt, el 10% d'aquestes empreses, i pujar-los a l'IBI a l'1,3%. Clar, això significaria doncs, que aquestes empreses que hem anomenat abans passarien potser a pagar un IBI al doble del que paguen ara, però clar, si nosaltres ho comparem amb els ingressos que tenen aquestes empreses al llarg de l'any, en comparació amb el que tenen les famílies, clar, no és el mateix. La vara de medir, diguéssim, no és la mateixa per uns i pels altres. Per tant, nosaltres creiem que aquestes empreses són les que ara s'haurien de comprometre, estrenyes més el cinturó i donar aquests recursos públics. Clar, nosaltres entenem que, per començar, el model de recollida de residus que tenim actualment per nosaltres no és el model que, ja ho hem explicat altres vegades, no és el nostre model de gestió. Som conscients que en el tema de la recollida de brosses doncs, hi hauria d'haver-hi una mena de... s'haurien d'aglutinar diversos municipis perquè això fos possible i potser doncs, no ho podríem fer, perquè per molt que nosaltres volguéssim, potser els municipis del voltant doncs, no creurien en aquest tipus de gestió. Nosaltres, en la negociació de les ordenances del 2022, li vam proposar al regidor d'Hisenda recuperar aquella ordenança en què es bonificava la gent que feia compostatge, doncs que tingués aquesta bonificació de la taxa de residus, i ell ens va dir que no perquè era un fet complicat, eren poques famílies, i bé, com molts pros i molts contres, i nosaltres creiem que, clar, si tu ens estàs dient que un dels motius pel qual s'apuja aquesta taxa de residus és per la generació de rebuig, doncs creiem que era una bona manera, no?, d'incentivar, que potser som conscients que no tothom ho podrà fer, no tothom pot fer compostatge a casa seva perquè potser no té l'espai, però és una altra manera, no?, d'incentivar-ho. Per exemple, nosaltres li dèiem, no?, doncs si s'hagués pujat aquest IBI industrial, ara tindríem uns recursos que ens servirien, doncs, potser en part per pagar aquest augment de la taxa de residus, no?, aquest augment del cost del servei, doncs tindríem aquests recursos i això no repercutiria a la població. Sabem que no és fàcil, clar, sempre hi haurà un tant per cent, no?, de gent que serà com, no impossible, però molt difícil, no?, arribar a aquest 100% de reciclatge i que tothom ho faci perfecte, és molt complicat. Però sí que és veritat que s'ha de fer un canvi, no?, una anàlisi profund de què és el que no funciona, no?, per què vam començar amb unes taxes tan altes de reciclatge que molts municipis, no?, que volien implantar aquest sistema, doncs visitaven Sant Sadurní per veure com es feia, per veure com es gestionava i que havíem sigut un referent en aquest aspecte i que ara, mica en mica, doncs clar, ha anat a la baixa i ara doncs és una taxa que potser estem parlant del 60 i alguna % d'aquesta recollida selectiva feta correctament.